Diverses entitats ecologistes de l'Alt Empordà s'han agrupat per fer un front comú i demanar que es replantegi el mapa eòlic de la comarca i que també es faci una planificació de l'aplicació d'energies renovables a la zona. Aprofitant la suspensió cautelar de l'acord de govern a les zones de desenvolupament prioritari, demanen que es repensi el model utilitzant criteris de defensa del patrimoni paisatgístic. Bona nit, és dijous 17 de novembre, comencem amb aquesta informació, però avui també parlarem d'aquest altre tema. El projecte de la nova planta comarcal de tractament de residus encara haurà d'esperar per ser una realitat. Aquest equipament, que s'havia de situar al costat de l'abocador comarcal, porta anys parat per manca de finançament, entre altres. El cost del projecte, però, és elevat, prop de 30 milions d'euros, i ara s'aposta per replantejar el projecte existent perquè sigui més econòmic, però alhora més efectiu. L'empresa Spar, que explota en Miquel Alimentació i Balbi Supermercat, s'ha convertit en un nou sponsor tant de l'Uni Girona com del Sant Josep. Spar és des d'aquest novembre un nou sponsor del bàsquet gironí. De la mà de Miquel Alimentació i Balbi Supermercats, que exploten a l'estat i la demarcació a la marca d'alimentació, tenen la intenció de donar suport a l'esport. Embolics, amor i música. Los Claveles arriba al Teatre Jardí de Figueres gràcies a l'obra social d'Unim, que ha permès que la gent gran de la ciutat hagi pogut gaudir d'aquesta sarsuela. Aquesta història divertida d'embolics ha estat seguida per un gran nombre de persones que s'han acostat al teatre per gaudir del teatre i de la música d'aquesta sarsuela. Les entitats ecologistes de la comarca s'uneixen per reclamar una millor planificació i ordenació en la implementació de les energies renovables a l'Alt Empordà. Aprofitant la suspensió cautelar de les zones de desenvolupament prioritari, demanen una redefinició del mapa eòlic tenint en compte el territori. Diverses entitats ecologistes de l'Alt Empordà s'han agrupat per fer un front comú i demanar que es replantegi el mapa eòlic de la comarca i que també es faci una planificació de l'aplicació de les energies renovables a la zona. Aprofitant la suspensió cautelar de l'acord de govern de les zones de desenvolupament prioritari, demanen que repensi el model utilitzant criteris de defensa del patrimoni paisatgístic. I per tant, nosaltres considerem que el més important seria reconsiderar tota la planificació de les energies renovables, tenint en compte que l'eòlica, doncs, té un impacte mediambiental força important, i començar de zero aquesta planificació tenint en compte, sobretot, com hem dit al començament, la postura del territori i de les entitats que sempre hem defensat el territori nosaltres diríem que amb tota la racionalitat del món. Hi ha algunes zones de la comarca, com per exemple el Portbou o la Jonquera, on hi ha projectes de parcs eòlics en espais amb la més alta protecció, com la xarxa Natura 2000. És per això que els ecologistes demanen una millor planificació per ubicar els molins. Projectes que surten, comencen les tramitacions, després és molt difícil que enrere. A més, surten projectes d'altres fonts d'energia, com són, per exemple, les plantes de biogàs, que ja tenim dos projectes sobre la taula aquí a la comarca, i per això també aquest document i la nostra, bueno, insistim, tot això s'ha de coordinar, s'ha de planificar bé, primer s'ha de saber què hem de portar des de la comarca, la nostra o qualsevol comarca del país. Les diferents entitats ecologistes han redactat un document en el que especifiquen les condicions òptimes que, segons ells, haurien de seguir-se per implementar molins a la comarca. A més, aquest document també pensa en altres energies renovables, com per exemple les plantes de biogàs, de les que ja hi ha dos projectes que volen implantar-se a l'Alt Empordà. El projecte de la planta de tractament de residus encara haurà d'esperar. L'elevat cost de la infraestructura és un dels motius que fa que s'hagi de replantejar el projecte per fer un equipament més econòmic, però també més eficient. El projecte de la nova planta comarcal de tractament de residus haurà d'esperar encara més per ser una realitat. Aquest equipament, que s'havia de situar al costat de l'abocador comarcal, porta anys parat per manca de finançament, entre d'altres. El cost del projecte, però, és elevat, prop de 30 milions d'euros. Ara s'aposta per replantejar el projecte existent perquè sigui més econòmic, però alhora més efectiu. El centre de residus de la comarca, doncs, està, d'alguna manera, replantejant-se, perquè tenia un cost molt elevat, de més de 30 milions d'euros. D'alguna manera també han anat passant els anys i s'ha vist que, doncs, es podia canviar el projecte i fer-lo més adequat a les necessitats, i fins i tot que aquest triatge, aquesta planta de triatge que es volia muntar, doncs, que també serveixi perquè després, si en un futur es volgués posar un altre tipus de sistema de tractament d'aquests residus que surten un cop triats,
doncs, fins i tot passant el, contemplant la possibilitat de la incineració per produir doncs, després energia que la puguis vendre, etc. Mm-hmm. Doncs tot això també, que aquest nou projecte que, tot, que serà més barat, d'alguna manera volem que baixi de preu i que sigui més eficient. Tot i això, el conseller assegura que també estan treballant en noves iniciatives en matèria de tractament de residus a la comarca, com ara en el projecte d'una planta de compostatge que permetria la recollida del compostatge casolà. Una nova aposta que ja teníem més o menys dissenyada, però que ara sembla que tindrem els recursos per tirar endavant, que és el tema d'una planta de minicompostatge que es farà doncs, als pobles de Boadella, a Maçanet de Cabrenys, de Darnius, de Viure i alguns altres pobles que es puguin anar associant en un futur per fer doncs, un compostatge, aquest compostatge que tenim ja implantat amb més de 800 o 1.000 persones que tenim a la comarca que ho estan fent el compostatge casolà, doncs fer-ho una mica més a l'engròs amb una recollida porta a porta d'aquest residu de la matèria orgànica. Tot això és un tema de sempre anar reduint aquest volum que llancem i que després doncs, això és la reutilització, no? Si separem bé la matèria orgànica, després en podem treure un compost que serveix per moltes altres coses. Recordem que el projecte de la planta de tractament de residus es preveia que pogués entrar en funcionament el proper any. Amb el nou replantejament és probable que encara s'allargui més la seva posada en funcionament. Prop d'un miler de persones s'han concentrat avui contra les retallades en educació que afecten a les universitats. Alguns estudiants han bloquejat aquest matí l'entrada a la Facultat de Lletres en contra de les mesures preses pel rectorat de la Universitat de Girona en la gestió de les retallades. Els estudiants de la UdG han fet diferents assemblees en els darrers dies per arribar aquí, secundar una vaga organitzada conjuntament a totes les universitats públiques de Catalunya en contra de les retallades en educació. Eren prop d'un miler de persones, malgrat que això sí, és difícil saber si tots eren estudiants de la universitat, si bé alguns, provenients d'instituts de la ciutat, hi eren en el pro del seu futur. Entre tots, pancartes amb diferents lemes contra les mesures polítiques, tot i que el principal motiu aquí és contra les mesures preses per l'electorat de l'UdG en la gestió de les retallades. Estem totalment desinformats, els alumnes estan totalment desinformats, quan els expliquem el que està passant, no, estan molt estranyats, sí que saben el dia a dia, sí que veuen com la massificació a les aules, com falten professor, veuen com estan pagant molt més de diners, els expliquem només que és una cosa que només acaba de començar i anirà molt lluny. La seva activitat va començar ahir, quan després d'una assemblea es va decidir no només quedar-se a dormir a la Facultat de Lletres, sinó també bloquejar l'entrada al centre universitari aquest matí. Si s'ha arribat al consens de bloquejar la universitat és perquè no trobem cap altra manera d'expressar-nos i de que se'ns escolti i se'ns tingui en compte en les decisions que s'estan prenent, que són decisions molt grosses, molt importants, que són les retallades. I ha sigut l'única forma que hem vist que podem utilitzar, que és arribar a bloquejar una universitat per poder ser escoltat. Des de la plataforma UdG es desvinculen de la decisió que la vaga es faci 3 dies abans de les eleccions generals. La concentració, que ha començat amb l'entrada de tots els estudiants al claustre del rectorat, ha seguit amb un recorregut pels carrers de Girona fins a la seu de la Generalitat. La sortida de la crisi ha estat una de les constants d'aquesta campanya electoral. Tots els candidats al Congrés per Girona estan d'acord que calen reformes i canvis per revifar l'economia de la comarca i la demarcació. Aquestes són les seves propostes. Bàsicament una política fiscal més justa vol dir que els que més tenen més ingressin, vol dir també incrementar aquella política fiscal, aquells impostos als beneficis dels bancs i dels grans patrimonis, incrementar també l'impost de societats a les grans empreses per tal de que augmentin els ingressos i puguem fer front també al conjunt de polítiques públiques, al conjunt de polítiques de l'estat del benestar i equilibrar doncs, una situació de desequilibri que es produeix ara i que nosaltres veiem que les dretes no aclareixen, que és baixar impostos i sense mantenir la despesa social i per tant les polítiques de l'estat del benestar. Certament ha existit una crisi econòmica mundial, una crisi financera mundial, però en aquests moments Europa ja ha sortit d'aquesta crisi econòmica i en canvi l'estat espanyol i altres estats del sud d'Europa no surten d'aquesta crisi. Per què? Perquè el nostre model de creixement durant 15 anys ha estat un model molt basat en la bombolla immobiliària i molt basat en el diner fàcil. Hem de tornar a fer una cosa molt senzilla, però molt eficient, que és la reindustrialització d'aquest país.
Per tant, recolzar aquella gent que produeix, que manufactura, que ven i que a la mesura del possible exporta. Bé, d'entrada nosaltres defensem l'autoocupació, és important. És important l'autoocupació i és important crear teixit productiu i facilitar que justament la pròpia economia, els autònoms, les petites i mitjanes empreses, els emprenedors, que són l'ADN de la nostra economia, doncs l'administració els doni totes les facilitats possibles. No podem posar traves en aquesta gent que encara a dia d'avui, amb la que plou, doncs està realment posant-se davant del peu del canó intentant tirar endavant els seus negocis. No? En conseqüència, nosaltres tenim un seguit de propostes que evidentment beneficien les petites i mitjanes empreses a través de bonificacions, a través de vacances fiscals. En primer lloc caldrà afrontar una autèntica reforma laboral que tingui com a objectiu la creació d'ocupació, no la destrucció de llocs de treball ni l'acomiadament més barat, sinó la creació de llocs de treball, facilitant la contractació, simplificant el nombre de contractes existents. Cal també fer una política fiscal pensada en l'activitat econòmica, incentivant fiscalment els petits empresaris, els autònoms, els emprenedors, aquella gent que crea ocupació, són els que han de trobar una administració propera que facilita la seva feina i que els ajuda a donar llocs de treball. Si no per aquesta via serà impossible. Això ho farà el Partit Popular i és un compromís de Mariano Rajoy en la futura legislatura. Una fiscalitat que pesi més sobre el capital que no sobre les rendes del treball. Vol dir que els grans capitals que se'ns escapen i se'ns en van a Suïssa han de pagar, que no paguen, i no les rendes del treball. Aquests dos elements poden posar els diners necessaris per crear llocs de treball. És el que s'està fent en els països que se n'estan sortint de la crisi. I tenim una diferència amb ells de 8 punts de possibilitat de fiscalitzar en aquest sentit. Per tant, no hem de fiscalitzar més el treballador, el petit empresari, l'autònom, hem de fiscalitzar aquells que tenen més diners i s'escapen de la fiscalitat justa. Bé, doncs amb aquesta informació arribem ara a la mitja part de les notícies d'avui. Un moment per fer una petita pausa, però com sempre, tornem de seguida. Veuré el meu germanet en una tele. Perquè Montepío Girona garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que aporten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Gourmet, el millor cada dia. Acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spar, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Amb la teva targeta Comerç i només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes.
Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la, és gratuïta. La DEPAF respira tranquil i es troba al bell mig de la classificació. Els homes d'Oriol Revert ara per ara es preparen per desplaçar-se cap a Blanes per enfrontar-se amb el CUE de la Copa Catalunya. Els figuerencs venen de guanyar l'Argentona en el darrer partit a casa. Els jugadors de la DEPAF van començar la temporada en les darreres posicions, però en les últimes jornades han aconseguit escalar llocs a la taula fins a arribar a 0-7. A Fontajau ha arribat ara una bona notícia. L'empresa Spar, que explota en Miquel Alimentació i Balbi Supermercats, s'ha convertit en un nou sponsor tant per l'Uni Girona com el Sant Josep. Si aquest cap de setmana a Fontajau ha aparegut aquesta imatge, val a dir que no és tan igual. Spar és des d'aquest novembre un nou sponsor pels clubs de bàsquet Sant Josep i Uni Girona. De la mà de Miquel Alimentació i Balbi Supermercats, que exploten a l'estat i la demarcació la marca d'alimentació, la intenció és donar suport a l'esport. Donar un cop de mà en els clubs de bàsquet de, en aquests dos clubs de bàsquet de Girona, en aquests moments que estem vivint de dificultat, i per altra banda doncs, també potenciar i impulsar la marca Spar a la província. De moment l'acord es materialitza només a la pista i per un temps determinat. És un acord econòmic amb valles, teòricament, o amb coll d'ampolla fins a final de temporada, és per un any, i val més anar any a any en aquests casos, i doncs, ja veurem com continuem l'any que ve. No? Sobre si hi haurà continuïtat o no, de moment, per Sant Josep i Uni Girona, aquest acord permet seguir endavant amb dos projectes de bàsquet que necessiten de la implicació d'aquestes i altres empreses. Engresquem altres empreses de Girona, que també ens ajudin a tirar endavant el bàsquet, tant masculí com femení. Esperem que altra gent, que altres empresaris, altra gent prengui nota que, a pesar de que la situació doncs, és fotuda, jo crec que val la pena tots plegats intentar fer un esforç. I què millor per celebrar-ho que portar sobre la pista allò que s'espera d'uns i altres, que la cosa rutlli. I en l'esport, com en el cas del bàsquet, moltes vegades tot depèn del de sempre, que la pilota entri. El Teatre Jardí de Figueres i l'Obra Social Unim porta a escena la sarsuela Los Claveles. Aquesta història ha estat seguida per la gent gran de la ciutat, han omplert bona part de la platea del Teatre de Figueres. Embolics, amor i música. Los Claveles arriba al Teatre Jardí de Figueres gràcies a l'Obra Social d'Unim, que ha permès que la gent gran de la ciutat hagi pogut gaudir d'aquesta sarsuela. En una fàbrica de perfums, la Rosa, la Paca i la Jacinta estan treballant, desitjant que arribi l'hora de menjar. Mentre esperen, les dones parlen dels seus amors i desamors. Jacinta manté una relació amb Goro, l'aprenent de comptable de l'empresa, de la que s'amaguen perquè el pare d'ella no els descobreixi. Mentre arriba l'hora de dinar, també es parla de la indiferència del nou caixer, Fernando, cap a la Rosa. Aquesta promet a les seves amigues burlar-se del nou caixer, com ha fet sempre amb els homes. Però això no li surt bé, ja que el destí es burla d'ella en forma d'amor. Aquesta història divertida d'embolics ha estat seguida per un gran nombre de persones que s'han acostat al teatre per gaudir del teatre i de la música d'aquesta sarsuela. La posada en escena de Los Claveles ha fet que l'escenari del Teatre Jardí s'hagi omplert d'actors i cantants que han transportat l'espectador al bell mig d'una fàbrica de perfums d'allò més divertida. Més coses al Festival Acústica de Figueres, separada a Girona dins de la programació del Festival Temporada Alta. Enguany el Festival Figuerenc ha celebrat la seva desena edició i ara farà dos concerts dobles que presenta a la Sala Turmix, que s'inicien aquesta nit a les 11 de la nit, culminant així la celebració d'aquest aniversari. La nit d'avui és el torn de l'actuació de la iaia, que farà la presentació oficial del seu nou disc, Les Ratlles del Banyador. Aquests, però, no estaran sols, i és que avui també actuaran un dels grups de revelació de l'any, la formació Baby Pomelo. Dijous vinent serà el torn de Gertrudis juntament amb Facto i Los Amigos del Norte. Avui a l'entrevista parlarem de la primera mostra transfronterera que es portarà a terme a Figueres i ho farem amb Magui Pierre de Bien. Ella és directora comercial de l'empresa Frantex. Molt bona nit. Buenas noches.
Què és exactament aquesta mostra transfronterera que s'està preparant per portar a terme aquí a la ciutat? Pues mire, se trata de una primera edición de una feria alimentaria que pretende activar o dinamizar este eje transfronterizo Cataluña Norte, Cataluña Sur, para, en este caso, los productores y comerciantes de la Cataluña Norte, Perpignan y sus alrededores. Uh-huh. Està previst que es porti a terme aquest cap de setmana, no, el següent cap de setmana, la setmana que ve, durant tot, divendres, dissabte i diumenge. Sí, efectivamente. Bueno, el viernes, en un principio, tenemos una masterclass con la Escuela Hotelera de Figueras, que nos presta sus locales. Y el sábado y el domingo, los dos días enteros, se hará esta muestra de productos y franceses, ¿no? Uh-huh. Alimentarios, por supuesto, del sector de la alimentación. Dos días completos y con unas actividades complementarias. Uh-huh. ¿Entre estas actividades complementarias no podemos hablar de alguna? Sí, bueno, en un principio, pues con el apoyo de la Escuela Hotelera de Figueras, uh-huh. tenemos el viernes a las 18 horas una masterclass que consiste en que los expositores, algunos de los expositores franceses, hablen de sus productos y de qué manera esos productos se pueden utilizar en la cocina. Es decir, hay unos, por ejemplo, para dar un ejemplo, llevará higos confitados. Uh-huh. Pues estos higos confitados, ¿qué podemos hacer con ellos en la cocina de cada día o en la restauración más elaborada, más sofisticada? Entonces, explicará el porqué. Habrá cada expositores varios que explicarán sus productos delante de restauradores y distribuidores para entonces promocionar sus propios productos. Esto el viernes a las 18 a la Escuela Hotelera de Figueras, que nos presta, que nos ayuda y colabora con nosotros. Después, el sábado y el domingo, no sabemos aún exactamente si se hará los dos días, el USAP, la Unión Deportiva de Rugby de Perpignan, vendrá para también tener aquí una conexión con Figueras y aprovechará este evento para justamente, de un lado y del otro lado, fomentar fomentar un poco este gusto o descubrir lo que es el rugby en sí, ¿no? Porque aquí el deporte nacional es el fútbol, pues es promocionar también el rugby. Entonces vendrán y llevarán unos muñecos inflables es una actividad más bien dedicada o dirigida a los críos, para que jueguen con pelotas de rugby, que toquen lo que es una pelota de rugby, etcétera. Y después la Escuela Hotelera, contamos con ella para hacer una demostración el sábado de 18 a 20 horas aproximadamente. Se haría un corte de jamón, como se corta un jamón, y entonces con la participación de un expositor que es Les Maîtres de Montmoulin, que hacen unos panes con una harina excepcional. Y hay otro expositor de pan que también participará, que se llama Le Pain d'Eric. Y a partir de allí, el domingo por la mañana también contamos con los alumnos de la Escuela Hotelera que harán una demostración con los productos de los expositores y harán unos pequeños toasts que podrá probar la gente que circulará por ahí. Y entonces esto se hará de las 12 a las 2 de la tarde. Uh-huh. Esas son unas actividades complementarias para que haya un movimiento, etcétera, al lado. Por eso lo del USAP también, porque justamente el USAP tiene una sede aquí en Figueras, y para acabar de promocionar y donar a conèixer aquest esport des d'aquí. Sí. Una de les preguntes que li volia comentar és que, clar, estem parlant d'una fira gastronòmica, uh-huh. però d'un costat a l'altre de la frontera poder tampoc es noten tant, no, les diferències, o poder estem parlant més de les tècniques que es fan servir en els aliments. Bueno, ya la cocina francesa, la nouvelle vague y la nouvelle cuisine ha pasado y todo esto es cierto, pero no deja de ser que sigue siendo un punto de referencia.
Y lo curioso es que los mejores restauradores no están en Francia, sino ahora actualmente del otro lado de la frontera y más bien en esta Cataluña Norte, ¿no? La manera de preparar, yo creo que hoy en día con esta globalización pues se cocina tanto de un lado como del otro. Los productos pues son distintos, ¿eh? Le foie frais, que decimos, pues es bien bien francés. Un pâté es bien bien francés. No deja de ser que los pâtés aquí también son muy buenos y exquisitos, pero la manera de la preparación es un poco distinta. Lo que sí diría que en la cocina diaria, la cocina de un nivel corriente, es más creativa. Siempre es mucho más creativa, ¿eh? Y siempre intentan innovar. Si hablamos de grandes restauradores, grandes restaurantes, aquí ya no entro. No voy a nombrar estos restaurantes, toda la gente los conoce aquí y entonces sí que es distinto. Pero vaya, son más bien los productos en sí. El turrón se hace aquí, pues allí se hace de otra manera. Entonces habrá turrón, pero es distinto. La miel, por supuesto, la miel es igual aquí que allá, pero el terreno, el sol, es distinto, la miel tiene un gusto distinto. Entonces siempre podemos jugar de una parte o de la otra con sus propias diferencias, ¿eh? Y que es lo que pretendemos hacer conocer. Las diferencias teniendo un producto muy parecido. Aquesta mostra es portarà a terme a la plaça Catalunya de Figueres, sí, a la part, sí, de la nova coberta. Ha estat complicat portar a terme aquesta primera edició? Sí, muy complicado. De hecho, somos una microsociedad. Entonces, esto fue un proyecto que nos propuso el Ayuntamiento de Figueras porque sabía que teníamos unos contactos por nuestra sociedad del otro lado de la frontera. Y nos propuso hacer esto, pero en unos términos muy, muy cortos. Entonces, la dificultad uno es esta, un término muy corto. La segunda dificultad es la crisis económica, tanto de un lado como del otro, y la falta de ayuda y de apoyo económico que hemos tenido. Esto sí fue no hemos tenido ningún tipo de subvención ni ningún tipo de ayuda. Como digo, mucha institución, pero la realidad es muy distinta. Hablamos del eje de fomentar, activar, dinamizar un eje Cataluña Norte, Cataluña Sur, eje mediterráneo, transmediterráneo. De acuerdo, es muy bonito, pero ¿dónde está la ayuda? Ninguna. Entonces, los grandes proyectos sí que tienen ayudas, pero estos, dentro de lo que cabe, ya los necesitan. Pero hoy que estamos en crisis, lo que hay que fomentar y ayudar son estas pequeñas empresas que justamente tienen creatividad, ganas de trabajar, pero no los medios. Y necesitamos pocos medios. Y entonces estos medios no llegan. Y esto para mí no tiene ningún sentido, sobre todo en España, que es la pequeña y media empresa que es un motor importante de la economía. Y nuestra sociedad es española, no es francesa. Trabajamos aquí. Por mi origen y por el origen de mi socia, pues tenemos facilidades del otro lado, pero no deja de ser que a nivel económico, cero. Eso sí, quiero hacer una parte para el Ayuntamiento de Figueras, que ha hecho un máximo para dejarnos, bueno, para facilitarnos el local, que es la HAL, bueno, este gran hangar, ¿cómo lo llamáis? Sí, la Plaza Cataluña, ¿no? Cubierta. Para ponernos en contacto con una persona, con la otra. Ramón Serra, en particular, este chico que hace parte del Departamento del Desarrollo, pues ha visto perfectamente el interés de una feria de este tipo. Y ha hecho todo lo que ha podido, lo que puede estar en sus manos para ayudarnos. Y aquí quiero que conste esto, porque es verdad que es una de las personas, como la escuela hotelera, que también nos han ayudado dejándonos el local, sin hacernos pagar nada, haciendo esta demostración absolutamente gratuita, no pidiéndonos en contrapartida algo económico. Y entonces es de agradecer y lo agradezco públicamente aquí. Cal dir que aquesta mostra, tot i que es porti a terme aquí a Figueres, no s'acaba aquí. També a Figueres
viatjarà cap a Perpinyà. Por supuesto, porque ya que hablamos de este eje, de desarrollar y activar este eje comercial y profesional en un sector que es delicado, como son los comercios, los pequeños productores, pues hemos hecho, por razones que son más prácticas, a la inversa, pero ahora quiero hacerlo del otro lado, es decir, comercios y productores de la Cataluña Sur interesados en mostrar y vender sus productos en Perpiñán. Esta feria la tenemos prevista pues al final del primer trimestre. Es decir, tenemos que estudiar las fechas para que no coincida con ferias y salones, porque en Francia está repleto de salones y de ferias. Entonces, es coincide con una fecha que pueda ser posible para los comercios. Tengo que hablar con el presidente de los comercios de Figueras y los productores, la asociación de productores, para saber cuáles son las fechas que podrían ser mejores para ellos. Pero, por supuesto, si se hace de un lado, lo interesante es que justamente se haga del otro lado, y está previsto, y ya estoy empezando a tener los contactos. Sí, sí. Y ya sabiendo esta primera feria, hemos tenido ya llamadas de productores catalanes interesados en hacerla en Perpiñán. Ya tenemos unas cuantas llamadas. Yo creo que están muy interesados. Hay que dinamizar, hay que moverse, y es esto. Si hay esta puerta abierta, ya lo ha dicho el presidente Mas, es la internacionalización. Entonces, ¿esto cómo se hace? Pues intercambios de un lado y del otro de la frontera. Lo tenemos fácil, Perpiñán, Figueras, Gijón. Yo creo que es un buen proyecto. Marie-Pierre, sí. Ens quedem amb aquesta informació, amb aquest eix transfronterer que s'ha acabat d'aprofitar. Moltes gràcies per acompanyar-nos en l'entrevista d'avui. Pues muchísimas gracias a ustedes para recibirnos aquí. Merci. Nosaltres continuem ara fent una repassada als titulars més destacats de la jornada d'avui. Diverses entitats ecologistes de l'Alt Empordà s'han agrupat per fer un front comú i demanar que es plantegi el mapa eòlic de la comarca i que també es faci una planificació de l'aplicació de les energies renovables a la zona. Aprofitant la suspensió cautelar de l'acord de govern de les zones de desenvolupament prioritari, demanen que repensi el model utilitzant criteris de defensa del patrimoni paisatgístic. El projecte de la nova planta comarcal de tractament de residus encara haurà d'esperar per ser una realitat. Aquest equipament, que s'havia de situar al costat de l'abocador comarcal, porta anys parat per manca de finançament, entre altres. El cost del projecte, però, és elevat, prop de 30 milions d'euros, i ara s'aposta per replantejar el projecte existent perquè sigui més econòmic, però alhora més efectiu. L'empresa Spar, que explota en Miquel Alimentació i Balbi Supermercats, s'ha convertit en un nou sponsor tant de l'Uni Girona com del Sant Josep. Spar és des d'aquest novembre un nou sponsor del bàsquet gironí. De la mà de Miquel Alimentació i Balbi Supermercats, que exploten a l'Estat i la demarcació a la marca d'alimentació, tenen la intenció de donar suport a l'esport. Embolics, amor i música. Los Claveles arriba al Teatre Jardí de Figueres gràcies a l'obra social d'Unim, que ha permès que la gent gran de la ciutat hagi pogut gaudir d'aquesta sarsuela. Aquesta història divertida d'embolics ha estat seguida per un gran nombre de persones que s'han acostat al teatre per gaudir del teatre i de la música d'aquesta sarsuela. Bé, doncs això ha estat tot per avui. Esperem que acabin de passar molt bona nit. Ens veiem demà a la mateixa hora.
Hola, què tal? Bona nit. Avui jornada, aquest matí, sobretot a primeres hores, encara amb força domini del sol. Aquesta passada nit han baixat les temperatures mínimes precisament perquè hem tingut una nit força serena, però en canvi els núvols s'han tornat a incrementar amb el pas de les hores. Aquest migdia, tarda, la nuvolositat ha tornat a augmentar i el cel ha quedat força cobert a bona part del territori. Fins i tot s'han produït algunes precipitacions, totes elles poc importants, cap a l'àrea de Reus, a l'àrea